camanegres, sargantanes cuarroges, herbes submarines, peixos plans i tortugues marines. Som-hi! La setmana passada, parlant de la Tordera, us vàrem dir que faríem un especial platges. I aquí estem, a la platja de Sant Pere Pescador, a la Badia de Roses. I per començar parlem de les platges com un ecosistema dinàmic, viu, actiu, en moviment. Per fer-ho ens explica en Rafa Sardà. Hola, oxigenats. Bon dia a tothom. No cabe la menor duda de que el 2020 será recordado como un año excepcional. Con respecto al temporal Gloria, por ejemplo, también aportó efectos positivos. Fue capaz de llevar muchos sedimentos a nuestra costa, con lo cual las extensiones de las playas aumentaron y con ello se devolvió en parte la vida a estos sistemas. También nos enseñó de que no solamente los procesos de erosión son los que ahora predominan en el litoral. De todo ello podemos extraer un corolario. Hay que repensar y reestudiar la forma en la que tenemos que relacionarnos con la naturaleza. Los ríos son ríos y hay que saber que aportan numerosas funciones ecológicas, entre ellas el de redistribuir los sedimentos para mantener las playas. Los deltas son deltas y tienen también sus funciones, entre ellas las que les aportan los acuíferos y la movilidad de los sedimentos en esta zona. Y las playas, son sistemas naturales, muy dinámicos que tenemos que gestionar correctamente, desde el punto de todas sus funciones ambientales y no solamente desde el punto de su función recreativa. Ja ho veieu, les platges es mouen. Aquesta estaca que està a 1 metre, a mesura que ens acostem al mar, les llevantades han anat aportant sediments, han aportat sorres, i per tant es va reduint la seva alçada. Aquí, per exemple, veiem la Cimolacea, que és una planta que el que fa és acumular els sediments i retenir aquestes sorres fins a la duna. Si anem avançant, anem veient que les estaques queden submergides sota la sorra, amb la còpia de llevantades i d'aportacions de sediments i de sorres a la platja. Això vol dir que la platja ha augmentat 1 metre o 2 la seva alçada, cosa que ofereix protecció en el rereduna i en el conjunt del litoral. Això que veieu aquí no són algues, són plantes submarines que fan flor i creixen a pocs metres de fondària, aquí a la badia. Per descobrir-les ens capbussarem amb en Boris i en Bernat. Hola, oxigenats! Estem aquí, al davant dels aiguamolls de l'Empordà, amb els companys de la Fundació Alive, i anem a veure com està la Cimolacea nodosa. Des de Alive Fundació el que estem fent és promoure el coneixement dels fons marins, i un dels projectes que tenim ara entre mans és l'estudi d'aquesta gran praderia de Cimolacea que hi ha a la Badia de Roses. Possiblement sigui la praderia més gran de l'espècie de tot el món. Està centrada aquí al Mediterrani i podria ser una de les més grans amb 800 hectàrees de prat. El gueró, el gram, la herba de mar, que li diuen també, la camarroja, és una fanerògama, com pot ser la posidònia. La fanerògama és una planta que fa flors. Fan floretes, són plantes que fan flors a sota l'aigua. I que creix aquí als fons de la badia. I a dins d'aquest fons de sorra i de fang, creen un hàbitat, un ambient molt important per moltíssimes espècies, tant les sèpies com els cavalls de mar, com molts altres peixos. Crea un hàbitat dins d'un fons sense cap mena de rugositat i això crea un lloc on poden criar molts animals i viure-hi. Pues res, oxigenats, avui hem vist com la Cimolacea és una de les plantes més resilients que hi ha. Després del temporal del Glòria i tots els temporals que hem tingut aquest hivern, a baix està com un prat preciós. Verda, llarga, esponerosa, plena de vida. Hem trobat molts peixets que estan fent niu, agafen les algues, agafen petxinetes, fan niu i allà hi posaran els ous. Està molt maco. La Cimolacea, el secret més amagat de la Mediterrània. Bon dia, oxigenats. Ara comença a ser molt bona època per veure en flor el lliri de mar, que trobarem en aquelles platges amb vegetació de dunes ben conservades. Per tant, malauradament, en no gaires punts del nostre territori. Tot i el seu nom, si us fixeu en la corona que té, recorda més a un narcís, i és que pertany a la família dels narcisos i no pas a la dels lliris. Hola, oxigenats. Les platges no són justament un hàbitat particularment bo per veure papallones, però tot i així
Algunes espècies migradores entren a través de la costa i, per tant, les podem observar en aquest ambient. Per exemple, al mes de juliol hi ha les primeres arribades de la papallona tigre resseguint la costa mediterrània. Una altra espècie que també arriba al mes de juliol, a vegades en gran nombre, és la Pontia comuna. Aquestes espècies les podem veure alimentant-se de plantes com ara el rave de mar, un cop han arribat a la platja, a vegades amb un cert nombre. Una de les joies que tenim a les nostres platges és la gavina corsa, un ocell pràcticament endèmic del Mediterrani que durant molts anys ha tingut la colònia de cria més gran a nivell mundial al Delta de l'Ebre. Actualment aquesta colònia ja no és tan gran, però en canvi s'han anat instal·lant altres petits nuclis reproductors al litoral de Tarragona i de Barcelona. El gran gruix de la seva població passa l'hivern a la costa atlàntica africana, més al sud del Senegal, però ara se la pot veure a qualsevol punt de la costa catalana, especialment a la meitat sud. El corriol camanegre és un ocell que nidifica de manera escassa i molt localitzada en algunes platges del país, especialment al Delta de l'Ebre. Aquesta primavera, amb l'absència de gent a les platges a causa del confinament, sembla que s'ha trobat nius en llocs on normalment no n'hi havia, tot i que alguns no han arribat a bon port. Si aneu a la platja, per tant, estigueu al cas que no en vegeu cap, i si ho feu, aviseu immediatament als agents rurals perquè se'n facin càrrec. Bona tarda, oxigenats. Estem a la platja de Torredembarra, al Tarragonès, en un tram de la Costa Daurada que conserva quasi miraculosament un tram de platja natural que es diu Els Muntanyans i està situat entre la via del tren i el mar. Aquí trobarem fauna molt interessant. Hem vingut a trobar 3 espècies que tenen predilecció per a aquest lloc. El corriol camanegre, la sargantana cuarrogenca i l'Enric Pena. Viatgem amb el temps per trobar-los. La platja està deserta, són les 6 del matí, n'hi ha absolutament ningú. Però d'aquí no estan, això seran les Rambles. Entre tot aquest munt de petjades de gossos, persones, fixeu-vos-hi bé. Això són petjades de corriol, que van cap a les dunes dels Muntanyans. Anem a veure què hi ha. Després de donar un cop d'ull a les dunes de Torredembarra, hem arribat a la conclusió de que de les 3-4 parelles que teníem durant aquestes setmanes, només hi ha un pollet supervivent. Estem ja a 5 de juny i em sembla que haurem d'esperar a les segones postes. És una mica trist que després de tenir 40 persones entre la desembocadura del Gaià i Sitges controlant la població del corriol de les nostres platges, tinguem tan poc èxit reproductor. I ara mateix han abandonat l'indret on van fer les postes les 3 parelles de corriols que teníem, que són les dunes experimentals que hi ha al sud, just davant de la platja urbana de Torredembarra, i han vingut a refugiar-se aquí als Muntanyans, entre aquestes llengües de sorra que típicament entren quan hi ha llevantades o tempestes com Glòria, que són indrets molt escarxats de vegetació i des d'on poden controlar depredadors i senten molt tranquils. Des del GPEC hem signat conveni amb 4 ajuntaments i el que fem és que quan trobem una posta de corriol instal·lem un gavió de protecció, antidepredació. Aprofitem també, instal·lem una zona balisada amb un perímetre d'uns 20 metres aproximadament per oferir tranquil·litat a aquestes postes, per tal de que la gent no es pugui acostar i no es trepitgin i no es depredin. Doncs aquí a Torredembarra el que hem vist és que de les 3 parelles que teníem, amb 7, 8, potser 9 ous, 4 han arribat a pollets i només un ha arribat a ser volanter. A la resta de la demarcació, és a dir, platges de Tarragona, platges del Garraf, què heu vist? Doncs, bueno, comparat amb el municipi de Torredembarra, altres municipis sí que han tingut bastanta més sort. Ja saps com està el tema de Calafell, de 2 postes que van posar, ja hi ha 6 pollets que estan tirant endavant. Hi ha una diferència d'èxit reproductor notable. A què creus que es deu? Sí, el treball d'informar la gent, la cartelleria també ajuda perquè les persones tampoc tenen culpa d'anar amb el gos quan no saben si estan cometent alguna infracció, no? Però sí que crec que és molt important això, el tema de l'educació, la informació, estar a sobre de la gent i explicar-los què és el que tenen al seu municipi i quins valors té. Certament hem de fer pedagogia. Això crec que és bàsic i fonamental. Amb tot, aquí entre les dunes hi ha més coses, a part dels corriols camanegres. Anem a buscar sargantanes cuarroges? Això de sortir al camp a veure ocells, rèptils, amfibis, és una mica com a la regió, no? Sí. Sí, això és com una segona mili. Allà tenim una. Allà. Ja la tinc.
És un juvenil? Sí. Sí, no veus que encara té la cua vermella? Ara l'he perdut, s'ha amagat entre les mates. Sí. Sempre es queden a la base de les plantetes i costa trobar-les. I s'amaguen molt ràpid. Estem a l'hàbitat d'una espècie de zones àrides, una espècie iberomagrebí, la Cantodactylus erythrurus, la sargantana coarrugenca. Trobem a la meitat sud de Catalunya i les seves poblacions estan molt fraccionades. Aquest gènere va néixer a l'Àfrica i es distribueix per aquest continent, Àsia i Europa, sent Catalunya el límit nord de la distribució d'aquest gènere. Ja que són sargantanes de zones àrides, actuaran com a bioindicadors de l'escalfament global. Per aquest hàbitat de duna i rere duna també podem trobar altres espècies de sargantana, com seria el sargantaner gros, la Samodromus algirus, àmpliament distribuïda per Catalunya, o la sargantana cendrosa de Samodromus edwardsianus, que la trobarem al Baix Ter i al Delta del Llobregat. En espais protegits, com els aiguamolls de l'Empordà, on som ara, o el Delta de l'Ebre, es tanquen les platges durant uns mesos de l'any, des del mes d'abril fins a finals de juny, perquè puguin caer-hi espècies com el corriol camanegre, els xatracs, etc. Hem de ser capaços de renunciar a accedir sempre i a tot arreu en aquests espais. Són espais molt fràgils, molt sensibles, una franja molt estreta a cavall entre llocs urbanitzats, humanitzats i el mar. Ens ho explica l'Albert Burgues, ornitòleg dels aiguamolls de l'Empordà. Les mesures de recuperació dels ambients dunars que s'estan donant a terme tant al Parc Natural dels Aiguamolls com al Parc Natural del Montgrí, Medes i Baix Ter han ajudat molt a la recuperació de la població empordanesa de corriol camanegre. Per exemple, en el Baix Ter havia estat a punt de desaparèixer, havíem quedat amb menys de 3 parelles i que segurament no acabaven triant amb èxit cada any, a una població de més d'una quinzena avui en dia. I en el cas dels aiguamolls de l'Empordà hem passat d'una vintena fa uns 10 anys a 66 parelles aquest any, gràcies a aquestes mesures de tancament temporal i zonificació de les platges. És una espècie que fa el niu directament a la sorra de la platja i el que acaba passant molt sovint és que els nius acaben sent trepitjats. Aquí, per exemple, tenim un piló de Cimodocea que va portar el temporal Glòria. En el cas dels corriols els hi va molt bé perquè són petites talaies, són llocs on pot fer el niu i els hi funciona la mar de bé per nidificar. Un altre dels problemes que té és que els polls corren per la platja seguint els seus pares durant diverses setmanes abans de poder volar i acaben sent depredats per gossos, de passejants. L'equip de seguiment ornitològic del Parc Natural fem un seguiment regular de les zones de nidificació de corriol camanegre. Jo entraré dins de la platja de Can Comas a fer aquest seguiment i intentaré, doncs, si trobo algun niu de corriol, intentaré gravar algunes imatges. Tots els nius que localitzo els marco amb GPS i queden integrats dins d'una base de dades. Us l'ensenyo. Cal anar molt en compte a caminar per aquests ambients perquè hi ha nius que costa molt de veure i es corre el risc d'aixafar-lo. Al platja hi anem sobretot a banyar-nos, però més enllà de la llongada hi ha més que sorra i aigua. Ens en parla en Santi Escartín, de Xatrac, la casa del mar de Lloret, que està curtit amb 1.000 guiatges submarins. El millor moment per venir a observar aquestes platges de fons de sorra és a primera hora del matí, perquè és un lloc molt freqüentat per moltes persones i a més aquest moviment que fan les onades, que durant el dia sempre van creixent, normalment van creixent, ens va movent més aquests sediments i per tant ens impossibilita més encara la visibilitat d'aquests organismes. Per tant, sempre aneu a primera hora. Ens veiem a dintre. A primera vista, els ponts de sorra segur que us semblaran un desert, però si aneu insistint i us hi fixeu, els organismes que hi viuen aniran apareixent. Un exemple molt característic són les llisses, que acostumen a viure molt enganxades a la superfície. Tot i que també les podem veure apropant-se al fons, a la recerca de menjar, com aquest grup de llisses galta-roja. També molt típics d'aquests indrets són els mabres, amb el seu característic cos ratllat, similar als sargs i a les dorades, on són els seus cosins, però ells s'han especialitzat a aquests fons de sorra. Al més mínim moviment del sediment s'apropen a veure quin menjar poden trobar. Un altre expert del camuflatge és el tacó. Té el cos ben bé com si fos sorra. A més, es pot enterrar només deixant que surtin els seus 2 grans ulls. Té una manera de nedar supercuriosa, resseguint les ondulacions de la sorra. Molt típics d'aquests indrets també són els rogers.
que tenen dues característiques barbetes que també els hi serveixen per remenar el sediment a la recerca de menjar. Un peix molt típic també dels fons de sorra és l'aranya. Sempre es camufla amagant-se sota el sediment i traient només els seus dos ulls a l'espera de les preses. Té una aleta dorsal de la que hem de vigilar molt, doncs està proveïda d'unes punxes molt verinoses. Entre dues aigües podem trobar els joells, que neden sempre, formant petits bancs amb moviments hipnòtics. Ens ofereixen uns contrallums autènticament esplèndids. Ja ho veieu, els fons de sorra, que a primera vista semblaven deserts, no ho són gens. Bon dia, oxigenats! Som a la platja del Masnou, al Maresme. Trobem en una platja d'entorn urbà on no hi queden restes de vegetació natural de platges, però on sí que veiem unes franges verdes de vegetació ruderal, d'ambients remoguts i trepitjats. I entremig d'aquestes franges verdes potser sí que alguna planta d'ambients sorrencs aconseguirem veure. Aviam si és veritat. Aquí n'hi ha una i aquí n'hi ha una altra, que si ens hi apropem i les mirem de més a prop, sí que és una planta típica d'aquests ambients sorrencs, i concretament és el rave de mar. Si ens el mirem amb detall, veiem que té unes fulles crasses, que acumulen aigua al seu interior per compensar l'excés de sals a causa de la proximitat del mar. I també veiem que té 4 pètals, roses o morats, de vegades blanquinosos, posats en forma de creu. Això és característic de la família de les brasicàcies, que també és la família de la col i del rave. De fet, d'aquí li ve el nom. I no ens oblidem d'observar els fruits, que realment tenen una forma ben curiosa. Des d'aquesta platja urbana al Maresme ens n'anem fins a la Gola del Ter, on en Joan Font ens explicarà detalls sobre la vegetació natural de platges. Continuem amb una de les plantes que ja coneixeu, que és el rave de mar. Ens trobem aquí a la Fonollera, al Baix Ter, en una zona protegida, on la diversitat i el nombre d'espècies que podem trobar és molt més gran. Per exemple, també trobem la barrella, que en aquest cas ha aprofitat aquesta barrera artificial. És una planta que és arrossegada pel vent i que va disseminant les seves llavors a la platja. Juntament amb la barrella i el rave, encara trobem restes de cimodocèes que van ser portades pels temporals. Són també una primera fase de fixació de les dunes. Una de les plantes interessants d'aquest front de duna és aquesta lleteresa, una lleteresa amb un port molt particular. Es diu Euphorbia peplis, no té nom popular, i viu en aquestes sorres aportades molt recentment pels temporals, juntament amb la cimodocea. I ara fem com un salt i ens apareixen noves comunitats. Ja comença a haver-hi plantes més altes, plantes com el jull de platja o el panical blau. Una planta molt característica de les crestes de dunes és el malgó marí, Medicago marina. En aquest cas amb aquestes flors grogues tan vistoses i aquesta pilositat que li dona aquesta tonalitat blanca. En el fons, aquestes tonalitats clares serveixen per reflexar la llum, que és un dels grans problemes en aquests ambients oberts, la insolació. També aquí al costat el que podem veure també són els fruits, uns fruits arrodonits que també poden rodolar per aquests espais oberts de la sorra. I ara ens moguem cap a l'interior, superem aquesta cresta de duna i comença el que en diguem la rereduna o duna fixada, en la qual hi comença a dominar algunes plantes tan espectaculars com el lliri de mar, el pancràtium. En aquesta rereduna ja comencem a trobar fins i tot petits arbrets, com la bufalaga o com alguns pins blancs que realment tenen problemes per créixer. La rereduna amaga algunes curiositats, com aquesta planta d'aquí, l'herba trompera, Ephedra distachya. Un gènere parent dels pins i els xipressos, és una planta dioica, que vol dir que hi ha peus mascles i peus femelles. Això que veieu aquí són les flors masculines i a la tardor començarà a haver uns falsos fruits vermells. Aquesta estructura és molt similar a la que trobem, per exemple, en un arbre prou conegut com el teix, però en aquest cas és una espècie amb un port completament diferent. A casa nostra és molt rar, tot i que aquí les poblacions són relativament importants al Baix Empordà, a la resta de Catalunya són molt restringides. En el nostre cas, la rereduna queda confinada per una urbanització i segurament tindria més camp per córrer cap a l'interior. Per altra banda, el que també és molt important és que no es produeixi una fragmentació. Per tant, seguir els accessos regulats perquè aquesta vegetació es mantingui i totes les seves funcionalitats. Les platges són llocs on podem trobar amb facilitat rastres sobre la sorra, d'escarbat, de conill, de sargantana o d'ocell. Per exemple, de corriol camanegra amb els 3 dits, de gavià amb la pota palmada o de cogullada, marcant molt bé el tercer dit darrere.
Però hi ha un rastre que tots somiem trobar algun dia a la platja. Aquest pont, aquest és el rastre que a tots ens agradaria trobar. Veiem que hi ha una marca central del plastró i la marca de les aletes que serveix per empenyar-se. Quan trobem aquest rastre sabrem que ha sortit de l'aigua una tortuga marina per deixar els ous, o potser fer una prova. Però si el trobem hem de saber dues coses. Què s'ha de fer, què no hem de fer. Ole, diu una tortuga! Ole, diu una tortuga! Ei, quan trobem aquesta situació, el que hem de fer és guardar silenci. Mira com viene, mira, la foto! No us poseu davant de l'animal, és un moment molt delicat i podríeu fer que abandonés la porta. Com mola, diu, li ploren els ulls! Està plorant! No la il·lumineu, la tortuga necessita foscor en aquest moment tan important. Veniu! Una tortuga! És molt important que la gent no s'aplegui al voltant de la tortuga. Així que no crideu l'atenció d'altres persones a la platja. Penja-la a l'Instagram, que la vegi tot el món. Sí, que vinguin i la vegin. Ni pengeu res a xarxes socials. Mira, puja. És important que ningú s'apropi, així que si podeu, feu un cordó al voltant perquè ningú pugui molestar-la. No hem de trucar a la policia? No truquis a ningú, que si no ens deixarem tranquils. I acabem amb el primer que hem de fer. És allunyar-nos una mica, trucar al 112 perquè vinguin els experts autoritzats a custodiar aquesta posta. Mira els ous! És que semblen pilotes de ping-pong! Si teniu la immensa sort de trobar una tortuga marina desovant, poca broma. Són espècies protegides i per tant està penat per la llei molestar-les. Si la trobeu, gaudiu-ne, però sempre amb responsabilitat. I mentre no apareix una tortuga marina, gaudiu de les platges com el que són, un espai viu, ple de vida. I feu amb curiositat, amb respecte, amb distància de seguretat i amb bon humor. Fins la setmana que ve, originats!